cuidado. Qué tonto que es. Qué tonto que es. Ya, però fue molt graciós, ¡Pollo! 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 El Casanovas de los 100 pisos. Vaya crack. Vaya crack. Mira què és, tio. El Roca. Marca entre tots els oferts. No para, saps? Ja. Molt bé, Raül Roca. Polla, va. De la quadrilla dels geganters. Vinga, Raül. Ole! Ole, Raül. Li fa alguna cosa. Raül darrere. Ja. Va, bicho. Aquí tenim a Dani Flores per tots vosaltres. ¡Moreno! ¡Pollo! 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 ¡Ahí va la cámara! Que m'ha de fer una pujada, tio. Tal com són. Vinga, Jordi. Jordi Sala, tot per tu. Rogelio, un fort aplaudiment per ell. Ell sí que sap de què va això. ¿Han portat ambulància ja o no? Claro que paro a grabar, perquè si no, tio...